Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui sóc al pati interior del Centre Cívic de Torreforta, a Tarragona, per parlar d'un nou cicle de contacontes a la fresca que es diu Norai. I té moltes coses interessants. M'acompanyen, per una banda, un narrador oral com és l'Agus Ferrer. Molt bona tarda. Què tal? Com estem? I, per altra banda, la Badia, que és una de les ciutadanes que s'ha sumat en aquest projecte, que consisteix bàsicament en que tant l'Agustí com dos contacontes professionals més han estat explicant a ciutadans que s'han ofert a com, a quina manera de contar contes per després en diferents espais de la ciutat a partir del 31 de maig, doncs crear aquests espais de, per asseure'ns enrotllant a tots junts i explicar anècdotes de moltes cultures i orígens diferents, no? Correcte, correcte. Tal com ho has dit, ja ho has explicat perfectament, ja puc marxar, això ja està. No, ja està tot venut, ja s'ha venut tot el peix aquí, no. Però el cert és això, que una iniciativa de l'Ajuntament, Cultura, Joventut, la Biblioteca, el que són els centres cívics, s'han juntat tots per poder fer una cosa que jo ho definiria com fer les coses senzilles. És a dir, què vol dir? Retornar al carrer, retornar a veure els veïns, retornar a escoltar coses, perquè tot i que hi haurà la paraula contes pel mig, no és una cosa exclusiva de la rondalla, és a dir, no us penseu que són contes pels petitets, per la canalla, sinó que més aviat és aquelles històries que explicaven els grans a la fresca antigament quan després de treballar es trobaven a l'entrada amb aquell banc del si no fos, i s'explicaven doncs anècdotes de quan eren joves, coses que els hi havia passat, coses que la millor havia passat algun avi, i que no era altra cosa que aquell ciment que fa que les relacions humanes s'uneixen d'una forma doncs, perfecta. No? Tots ens assemblem amb el fet de que ens agrada escoltar, molt important escoltar, i després, per suposat, parlar, que és l'esport nacional de tots els països, parlar. Això és el que seria Norai. Més o menys Norai vol dir narració oral de relats d'acció intercultural. És a dir, acció intercultural ja ho diu, volem que totes les persones que avui en dia la nostra societat està composta de diferents persones vingudes d'arreu del món, doncs que ens trobem còmodes en un lloc, i la comoditat és una cadira. I les cadires, per dir d'alguna manera, és allà on ens asseurem, allà on escoltarem, allà on parlarem, i què vol dir això? Si voleu venir, si voleu escoltar aquestes històries, porteu-vos la vostra cadira. Clar, això no vol dir que l'organització no tingui allò, dinerets per... No, no és això, sinó que el que volem és que sigui una cosa ben familiar, que cadascú porti aquella cosa seva, no? I una cosa seva és la cadira. I una cosa importantíssima d'en cicle són, no?, les ciutadanes que s'han sumat voluntàriament i que s'han ofert a explicar les seves anècdotes, les seves vivències, les seves històries, com la Badia. Què és el que tu t'ha portat a decidir-te i a voler explicar en el teu cas un record de la teva infància a qui et vingui a escoltar? Bueno, abans de començar de contestar en aquesta pregunta, volia dir a l'Agost que jo volia portar la meva cadira, però pesa molt, per vindre així carregada amb la cadira i agafat la millor de les cadires, no? Bueno, bueno, no sé si ho has dit o no, jo treballo a la Biblioteca Pepeta Ferrer i vam fer una reunió i vam parlar del projecte del Norai. I vaig pensar, és un projecte molt important, a mi m'interessaria molt, per què no ho faria jo també com ciutadana, no com tècnica de biblioteca, sinó com una ciutadana normal i a més estrangera i de fora. Pot explicar una història del país que contava les àvies, o podia també explicar un conte, una història que m'ha passat a mi mateixa. Això que he explicat avui és una anècdota que em va passar de petita. És que jo pensava que quan s'encenen els llums a la tarda, al vespre, no, s'apaguen després, però no. El bonic d'aquesta anècdota molt divertida és quedar-nos allí tota la nit esperant que s'apaguessin, no, ni manera. Per això que cada mes que ve el ramadà, sempre em ve els records d'aquell dia. Per això he tret aquesta història i l'he fet i m'ha agradat molt. M'ha agradat molt compartir-la amb vosaltres aquí, al país que no és meu, però és el meu segon país, i l'he explicat i l'he compartit. I estic molt contenta que ha sortit bé. Aquí no, clar, compartim cultures, tot i que no vinguin del mateix origen, i són històries que al final, no, per molt que vinguin de cultures, orígens diferents, tots ens podem sentir identificats. No sé si també és una mica la intenció del cicle, no? Veure que no som tan diferents com de vegades ens ho plantegen.
Això és veritat, ho has brodat, ho has dit molt bé. El compartir el que fa és que les persones ens n'adonem que tenim els mateixos problemes, els mateixos neguits, les mateixes aspiracions i el mateix desig de gaudir de la felicitat. I això ajudarà, a veure, això no serà evidentment la fórmula màgica ni arreglarem el món, no? Però ajudarà a arreglar el món. Per què? Perquè potser gràcies a aquestes iniciatives les persones no ens mirem pel carrer en aquella manera, com dient, aquest és diferent, aquesta és diferent, jo sóc millor, jo sóc pitjor, sinó que ens igualarà i ens farà pensar que, escolta'm, malgrat totes les diferències que hi són, que les tenim, doncs això no vol dir que hàgim de ser persones estranyes. I com ha sigut l'experiència, clar, des del punt de vista de que tu tens la teva professió, de treballar doncs, amb Lagos i aprendre a explicar aquesta anècdota? Lagos el tenim a la biblioteca de fa molts anys, que està ficat aquí a fer del conte d'ahir al conte i passat, i cada vegada que necessitem fer un teatret o i qualsevol cosa, el tenim aquí, com, és com de la família, està a casa seva ara. I quan vam, bueno, el projecte també és un membre del projecte. Ens va ajudar per explicar-nos com es fa la història o el conte, sense nervis i també jugant amb el cos, jugant amb les paraules i si ens quedem bloquejat hem de seguir, no hem de parar o repetir la frase, això que m'ha dit ell avui mateix i m'ha ajudat molt. Estava nerviosíssima, la veritat que sí. Però he parlat una estoneta abans de començar i sí que he agafat una energia i sí que ho he fet sense problemes com tenia abans. Moltíssimes gràcies. Dono fe que també ens ha fet moure el cos perquè de fet ens ha fet pràcticament cantar i hem estat tots drets. Que per cert, abans d'acabar, també mencionar que també ha participat en tot aquest projecte l'Associació d'Il·lustradors, que és la il·lustració que veiem aquí darrere, que s'ha fet durant el moment en què la Badia estava explicant la seva anècdota. Així que ja ho sabeu, a partir del 31 de maig i fins l'agost hi haurà diverses, com ho podríem dir, diverses... Contades, es diu contades. Contades. Em permets fer un afegitó? Mireu, els que escolteu o veieu aquesta entrevista, a la millor podríeu, se us encén les ganes d'explicar i de dir, i a mi m'agradaria participar aquí. És ben senzill de fer-ho, perquè és un projecte que està obert a tota la ciutadania, és a dir, les persones que explicaran no són professionals, sinó que són aficionades al món de la narració. Si algú de vosaltres, alguna persona, té ganes d'explicar les seves vivències, alguna història típica del seu país, alerta, no cal ser de fora de Catalunya, eh? Vull dir, està obert a tothom, això és inclusiu, eh? Doncs si algú té ganes, que es posi en contacte amb els seus centres cívics de referència i allà es posaran en contacte amb nosaltres per poder-vos inscriure amb diferents narracions. Vull dir, animeu-vos, no he de dir, jo no puc dir altra cosa que s'animi tothom. Eva Díaz. I de la meva banda us convido a escoltar i a veure'ns al centre cívic el 31 de maig que faria el conte aquí a la plaça a la Fresca. Us convido i animeu-vos a vindre a escoltar el conte i també per fer explicar la vostra història com ha dit el Lagos. Tota la raó. Començarem el 31 de maig aquí a Torreforta, però després també se'n faran a Sant Salvador, al Serrallo i al Camp de Marta. Així que no hi ha excusa. Moltíssimes gràcies a Lagos, a la Badia, i ens veurem a la propera furgó. Adéu! Adéu.